Com es veu que el senyor Yeltsin està molt malament, està malament de tot, està malament de salut, està malament de tot, les decisions ja no les pren ell, això també ho van comentar, sinó que les prenen la família. La família, hi ha dues famílies, no? La família directa i la família dels amigos i conocidos, que digueu. La família directa és la seva filla i el seu gendre. Sí, sí. Però quan dic això és perquè són els que prenen les decisions, està documentat, que digueu. Hi ha una descomposició claríssima. Hi ha una descomposició. I llavors, en la presidència de Rússia. l'única entitat dintre d'aquest caos que encara s'ha sentit una mica més tinguda, però que encara té capacitat de resposta, és la nova KGB. La nova KGB és la que diu, això no pot ser. Això no pot ser. Aquest senyor se l'ha de donar de baixa, no pot ser. Llavors es diu de que dibuixen el retrat robot del com ha de ser el nou cap. Això la KGB. La KGB, sí. És la KGB la que fa això, no l'exèrcit, és la KGB. I llavors diuen, bueno, ha de ser, en primer lloc, aquest tio és un vell, ha de ser un home jove. Aquest tio està fet una olla, ha de ser un home atlètic. Aquest tio és dispers, ha de ser un home d'ordre. Llavors comencen a mirar dintre del que corre i ell surt proposat. I llavors li diuen al Yeltsin, millor dit, li diuen a la filla del Yeltsin. La filla del Yeltsin té unes entrevistes amb ell i, bueno, li cau bé.